Pero una banda consciente de que las eines que dona la política institucional doncs, tenen les seves limitacions i per tant no s'han de posar tots els ous en aquest cistell, però per un altre costat cal fer alguna cosa en aquest sentit. I, per exemple, una cosa com la que hem vist el 24 de març, on té un munt de gent de les lluites, un munt de gent mobilitzada al carrer. A més, ha fet aquest pas i han entrat en els ajuntaments i això ens ha provocat una alegria enorme a tots. Doncs, de cara a les eleccions del Parlament ha d'estar aquesta porta, sempre conscients de que aquesta porta no ha de significar en cap cas doncs, deixar tot el que s'està fent. De fet, no tindria cap sentit estar allà sense tot l'altre. No? I pensant, entre altres coses, en el del 24, jo crec que això és una... I per això he pensat que s'havia de fer el pas, s'havia d'intentar i ho intento. Clar, òbviament, cadascú ve d'on ve i, òbviament, a mi és un tema que m'apassiona, el de la sanitat i tot el que ha passat i el vull continuar treballant. Però justament l'oportunitat que dona un munt de gent organitzada, com és el cas de Podem, és que hi ha moltíssima gent que en sap molt de moltes coses. No? I ningú pot saber tot de tot i llavors allà és on te cobra rellevància aquest treball col·lectiu. Jo estic en contacte i estic coneguent i estic parlant amb els cercles territorials, però també cercles sectorials que treballen en altres temes, i allà hi ha molt de coneixement. I no només allà, en molts altres àmbits, fins i tot fora de Podem. Jo parlo, per exemple, de les qüestions de l'aigua, no? I dius, hi ha una gent que diu aigua és vida, per exemple, que està treballant a un nivell molt alt. Doncs això és un coneixement que s'ha generat des de la ciutadania i aquest coneixement als partits han de ser una eina de transmissió d'aquest coneixement. No? Per tant, no depèn tant de que jo pugui saber molt d'una cosa, que en aquest cas en sé una mica o intento aprendre sobre sanitat, sinó que l'organització sigui una corretja de transmissió de tota la feina que es fa, des dels cercles però també des de fora. L'experiència de Barcelona en Comú jo crec que dona moltes lliçons i obliga, en certa manera, a tenir en compte moltes coses. Ha sigut un èxit en molts aspectes. Ara bé, passen dues coses. Que aquests processos, si volen ser realment processos forts, participatius, on hi hagi un veritable debat, seria una contradicció de dir, ara agafem un model, com qui agafa un motllo, i el posem aquí i l'omplim. Això no podria passar. I a més tenim, tenim una qüestió que és que a Barcelona en Comú van necessitar molts mesos per fer aquesta feina i aquest és un temps que no tenim. Vol dir això que dic, no tenim temps, això no es pot fer, no de cap manera. Ara, que és un repte afegit. El repte que ja era, diguéssim, Barcelona en Comú, aquesta manca de temps, perquè estem parlant de setmanes, és a dir, però sens dubte cal tenir molt present el que va passar a Barcelona perquè ens interpel·la a tots i perquè nosaltres en el manifest amb el qual jo em presento i que ha signat molta gent, alguna de Podem i altra que no és de Podem, tenim molt clar i partim d'una base i és que cal articular una nova majoria política que el 28S pugui permetre'ns deixar de banda el xantatge de Ciutadans.